La versió de software 5.04 del Bluetooth 2+ disposa d'un nou mode de programació de trams i algunes millores ergonòmiques. Tot seguit us ho explico. Les millores ergonòmiques són: 1. Podem apagar els leds durant l'enllaç. Per fer-ho cal pulsar Finish i si vols recuperar els leds, pulses Start. Quan pulsem Finish, s'encén la pantalla de Finish, la qual desapareix al cap de 12 o 15 segons. Val? Si la vols fer desaparèixer abans o canviar de pantalla, pulses Viu. La segona millora ergonòmica és el mode JP. Cada vegada que es produeix un canvi de gap, s'encén el led vermell. És un indicador més per poder revisar les dades amb aquest mode. Si utilitzes el VData Fast, el led vermell s'apaga quan valides les dades amb el botó. La versió 5.04 disposa del nou mode de programació de trams, el mode Time Distance. Aquest es programa com sempre, tecla Stage i llavors Mode, fins a seleccionar el tipus de tram. El mode Time Distance té per base el mode Average Speed. La diferència radica en com entrem les dades. En aquest cas, entrem primer el temps i després la distància. Si es dona una taula de temps i distàncies, el mode Time Distance és superútil. I també ho és quan hi ha taules irregulars. Teniu un vídeo on us explico amb més detall. Per taules regulars, quan els gaps entre les distàncies és sempre el mateix, el mode a utilitzar més adequat és el JP i Posit Time. Teniu també un vídeo on us explico i es veu ben bé com funciona i com es fa servir aquest mode. Bé, i això és tots els canvis que té la versió 5.04. Esperem que aquest vídeo t'hagi sigut d'ajuda i qualsevol dubte ens pots contactar, com sempre, per e-mail, per Facebook, per Instagram o per telèfon. Vinga, fins ara!